La major part dels meus records es passegen pels espais de Can Marfà i fan olor de bala de cotó i de greix de maquinària. Tot i que amb els anys he anat perdent la oïda, fins i tot, rere els meus pensaments, em sembla sentir sempre el repicar compassat i constant dels telers i la sirena de la fàbrica, que em forada el cervell. Quan vaig entrar-hi el 1851, amb 10 anys, em sentia gran i privilegiada de treballar en aquesta empresa que acabava de fundar en Gaietà Marfà i Guanyavents quan va tornar de Cuba. Llavors, només hi havia mitja dotzena de telers. No com ara, acabant-se el segle, que valga'm Déu, és la fàbrica més important de Mataró. S'hi produeixen diàriament milers de peces de roba. Entre aquestes parets hi he passat gran part de la meva vida, en una jornada de 14 hores, intentant recuperar forces els diumenges, mentre tirava endavant la feina de casa. I també va ser aquí, on aquella màquina infernal va ferir de mort el teu pare, quan la reparava, i jo vaig agrair que l'amo m'assegurés que no em faltaria la feina, ni a mi, ni tampoc a tu, quan ja poguessis treballar. De gran, sempre m'has dit que no els havia d'agrair res, i jo no gosava estar d'acord amb tu. M'adono, fill meu, que al llarg de la vida no sempre t'he aconsellat bé. Ho veig ara, que ets a la presó per haver incentivat unes revoltes i per defensar una causa en què, des de fa un temps, jo també crec. Al llarg de tots aquests anys he vist créixer la fàbrica cosa de no dir. Els telers Cotton, els rectilinis, els telers de puny i les remelloses no tenen res a veure amb els antics telers Xerric que grillolaven tant. Quan vam acomiadar l'any 1881, ja hi havia a Can Marfà 22 bateries i 3 telers circulars. Va caldre l'autorització d'Alfons XII per fabricar felpats, però van tenir un gran èxit i la producció va seguir creixent. Calçotets, samarretes, mitges i mitjons fabricats aquí han arribat durant anys al Perú, Mèxic, Xile, Filipines, Japó. I no només la força del vapor ha fet possible tot això, sinó els més de 600 treballadors i sobretot treballadores que sota les disposicions de l'amo s'ajunten en diferents oficis. Filadores, bobinadores, teixidores, cosidores, porters, bataners, mecànics, fusters, però també moltes categories diferents. Personal d'administració, encarregats de secció, contramestres, oficials, ajudants, Mossos. Aquí a Can Marfà, les dones que hi treballem som més del doble que els homes. Tenim la mà trencada en les feines més delicades, que per alguna cosa venim de tradició de les millors puntaires del país. Les puntes al coixí i les blondes de Mataró sempre han tingut molta anomenada. No ens deuen, però, valorar gaire aquesta destresa, perquè ja saps que cobrem la meitat que els homes. I sé, per experiència, com és la vida de la majoria d'aquests homes i d'aquestes dones que treballem a la fàbrica i que no guanyem sinó per les patates i les arengades del dia a dia i poca cosa més. Però no et podia seguir la veta, fill, quan et revoltaves i em deies que havíem d'anar a la vaga, perquè jo sentia que no teníem res més que aquesta feina, que què faríem si la perdíem, que havíem de sobreviure. Petroli volem, aiguarràs hi tirarem, i ditxosa serà aquella hora que telers i amos encendrem. Quan sorties de casa cantant aquesta cançó, jo m'esgarrifava tota. Però després del lockout del 1881, amb la fàbrica tancada durant 13 setmanes i el del 1883, vaig començar a compartir aquesta ràbia que senties. Tot i que a Mataró no s'havia viscut mai el mateix grau de revolta obrera que a Barcelona, el 1890 la vaga de treballadors i treballadores ja va ser inevitable i necessària.
És des de llavors que es treballa una hora menys cada dia i ha augmentat el preu de la mà d'obra. Però som molt lluny encara de les 8 hores al dia que es demana treballar, d'acabar amb el sistema de pagament a preu fet i de tenir un descans setmanal de 36 hores. En tot aquest temps he vist com a la fàbrica, a la ciutat i al món hi ha hagut grans avenços. Sí, hi ha hagut un gran progrés a tot arreu, ai senyor, menys a la meva vida. Els primers anys, quan encara de fosc m'encaminava a la feina obeint el crit estrident de la sirena, només hi havia als carrers la poca claror dels llums d'oli o, si era el cas, de la lluna plena. Ben aviat els fanals van ser de gas i ara, el 1899, els estan canviant tots per llums elèctrics. A Mataró hem passat de la filatura i el tissatge a destacar en la producció del gènere de punt. La nostra situació vora mar i l'arribada del tren des de Barcelona el 1848 han afavorit la producció d'aquestes fàbriques i han enriquit els amos. Ara tenim un parc central i fins i tot un velòdrom, i arribat a les portes del nou segle XX, diuen que ja hi vivim més de 19.000 persones. Molts homes i dones vinguts de fora s'han sumat a la massa treballadora d'aquesta ciutat. Però també tinc alguns records amables i em reconforta una mica pensar en com hem seguit al llarg dels pocs dies festius, les ballades de festa major, els saraus de carnestoltes, el teatre a la sala Thalia o al Círculo Clavé, i com t'agradava de petit passejar per la fira a la plaça Santa Anna i a la Riera els dies de la celebració de la segona Pasqua. Les estones més bones les he passat a l'Ateneu Mataroní. Allà ens hem donat suport i ens hem sentit acompanyats mentre xerràvem, fèiem gatzara o apreníem. I és gràcies als ensenyaments que hi he rebut, ja de gran, que et puc adreçar aquestes ratlles que m'ha ajudat a escriure la Pilar. Poder entendre una mica de lletra, ho vaig viure com un petit miracle que m'obria la mirada més enllà de la fàbrica, i això també m'ha ajudat a entendre el sentit de la nostra revolta. Te'n recordes de la Pilar del despatx? No t'agradava que fos amiga seva, perquè deies que no era dels nostres. Ja fa molt temps que no treballa a la fàbrica. Va fer un bon casament i ara fa de senyora. I diu que tenen un advocat a la família que farà el que pugui per treure't de la presó. Mentrestant, fill meu, sàpigues que la teva lluita, a partir d'ara, també serà la meva.